molt content perquè doncs ja vaig parlar amb aquests quatre joves si es volien presentar com a candidats i doncs van acceptar presentar-se. Es va votar a l'assemblea i llavors doncs, són quatre persones joves que han entrat. Volem portar a Òmnium noves activitats, a acostar més als joves, acostar-nos a les activitats juvenils que fan per la comarca i una cosa important també que és separar Òmnium o distribuir les activitats per arreu de la comarca. No se centralitzin només a la capital, en aquest cas Vilafranca, sinó que es facin a tots els pobles on es pugui de l'Alt Penedès. Acollir les inquietuds de tot aquest sector de la població, diguem-ne més jove, que pensem que hi té molt a dir en la vida d'Òmnium en els anys propers. Les nostres prioritats passarien una mica, això que deia, per mantenir algunes línies de treball, tot el que té a veure amb la llengua, amb els cursos de català, amb el voluntariat per la llengua, amb la col·laboració amb altres entitats. Hem introduït alguna cosa nova darrerament, com són unes ballades al carrer per l'11 de setembre, que titulem Vine a ballar en català, que han tingut molt d'èxit, han estat multitudinàries. Les vies de participació són les que normalment té l'entitat, ja, a la seva revista, a la pàgina web, i a nivell comarcal disposem ja d'un grup al Facebook, on de mica en mica anem rebent nous usuaris, i esperem obrir un blog només d'Òmnium al Penedès per precisament anar explicant l'evolució a partir d'ara de tot el que faci Òmnium al Penedès. Deu fer al voltant de fa dos anys que érem tres joves, que tres joves vol dir d'uns 18 anys, que buscàvem un lloc transversal per fer coses pel país, per Catalunya. Diem aquesta idea que és de vegades com romàntica, però que sí, que és cert que hi ha molta gent que tenim aquestes inquietuds per fer coses pel país. I ens va agradar l'idea d'Òmnium, de seguir quan vam entrar a fer les coses ens van posar mitjans al nostre servei, ens van ensenyar l'entitat i vam veure que era un lloc que podíem fer aquestes coses de manera fàcil, que ens posaven totes les facilitats possibles i que, a més d'això, encara ens planejaven coses per fer, per tirar endavant. I de seguida vam començar a fer la secció joves d'Òmnium, es va apuntar gent, va anar molt bé, i ja hi portem dos anys fent això. Si tenen algun interès doncs, per treballar a favor del país, doncs, per la llengua, per la cultura, per fer un pas endavant, doncs crec que Òmnium és un lloc de trobada, és un punt on qualsevol persona que estimi el país pot treballar a favor de, i no sempre doncs, aquesta visió una mica pròpia dels catalans de resistència, sinó Òmnium és més aviat la punta de llança cap a anar més, cap a fer alguna cosa en positiu. Jo animaria que la gent es fes d'Òmnium, perquè fer-se d'Òmnium en els temps on estem és el millor antídot contra la resignació nacional. Què hi diu? Qui hi ha allà? Jo no puc, eh? Oh my God.